Benvinguda. Em sap greu, però hem de rapar-te. Són ordres i és el millor, creu-me. Ja t'hi acostumaràs. Ens van assaltar per la força. Van matar els nostres. Ens van deixar milers d'orfes, vídues. Pidulant, malvivint i robant per sobreviure. Cantando el cara al sol cada dia. I procurant estar callades. Fent cues per rentar-nos. Cues per menjar, cues per pixar. Cues per veure el metge. Pa comprar, per recibir visites. I donant per la força la nostra sang als seus soldats ferits. I a fora ens espera una altra presó. Aquellas que intenten romper nuestro ideal de mujer franquista se encontrarán infinitas dificultades para avanzar. Serán corregidas o eliminadas. Ese es nuestro deber. Nosotras somos el ejército de Dios.